Shalom. No ens hauria d'estranyar que la major part de les vegades ens haurem de moure per poder arribar a la fita. N'hi ha que no són capaços de bellugar-se d'allà on han nascut, no saben prendre camí. No, no dic que tothom hagi d'emigrar, ni molt manco. Estic parlant tant del moviment físic com del mental, ja que la persona que no és capaç de canviar de manera de pensar se fossilitza en vida. Els que romanen embotats a una visió monòcroma de la vida, poca cosa de profit podran fer. Hem d'evolucionar, ens hem de desenvolupar. Abraham va sentir una veu profètica que li deia que havia de sortir dels motllos de la cultura en què s'havia creat. Nosaltres no podem esperar cap veu profètica, ja que per arribar-hi haurem de fer molt de camí, però sí que podem escoltar una veueta, la de la nostra ànima, que ens empeny a un moviment mental i espiritual més enllà de la adormidora rutina. Significa canviar de manera de pensar, d'enraonar i d'actuar. El primer viatge d'Abraham ha servit de gran motivació per tots aquells que han volgut seguir el seu exemple. Hem deixat enrere moltes coses que un dia consideràvem molt importants i hem descobert que no ho són gens. Hem après a considerar molt seriosament on volem arribar en la nostra vida i què hem de fer per poder arribar-hi. Sí, el camí ha estat sempre ple d'obstacles i de reptes i els hem anat superant d'un en un i això ha afegit satisfacció al camí que hem fet. A més de la satisfacció que ens donarà la fita en si quan hi arribem. Shalom, shalom.